vos presentam una obra d'Anna Carme Riera, una escriptora mallorquina prou coneguda, amb una llarguíssima trajectòria. Ella és professora, és catedràtica d'universitat i també distingida la seva obra amb moltíssim de premis i la seva persona també amb els. Avui vos presentam Te deixem amb la mà com a penyora, el primer llibre d'Anna Carme Riera, un recull de narracions que va ser escrit entre els anys 1971 i 74, que va ser publicat el 75 i que també va ser guardonat en el seu moment amb el Premi Recull Francesc Puig i Llença de narració. A la biblioteca tenim aquesta edició de Columna Jove i inclou el pròleg de l'escriptor també mallorquí Guillem Frontera, conegut de la nostra biblioteca, que en el seu moment, quan se va publicar, aquí se torna a publicar. Com bé diu el seu títol, en aquest llibre la mà n'és ben protagonista. Te deixo la mà com a penyora, de Carme Riera. Des d'aquí, des de la meva finestra, no puc veure la mà. Només un nígols de mal color, desfent-se, i la punta d'agulla del temple del Tibidabo. Res de bo. Cases de pisos altes i lletges, amb flors esmorteïdes als balcons i veles grogues rostides pel sol. No puc veure la mà perquè romanen fora d'aquí. A l'altre cantó de la ciutat, endolada, greixosa, quasi pudent, agombola com una dida vaixells de càrrega, iots i golondrides ancorades en un racó del moll. Aquesta mà no s'assembla gens a la nostra. És una llenca metàl·lica, sense transparències ni colors canviants, coagulada a rodols, endurida, però l'enyor. L'enyor només perquè en veure-la pens que tu restes a l'altra banda i que de mà a mà, de riba a riba, hi ha menys camí que de ciutat a ciutat. Enyor la mà, enyor la immensitat blavosa, la petita immensitat blavosa que semblava entrar-se'n a la cabina per l'ull de bou aquell migdia de primavera que mira l'illa. Perdona, anava a demanar-te si te'n recordes. Pel gust que em diguis que sí, que tot sovint els ulls que se t'amaren de blau encisador d'aquella mà nostra. I et perds entre una ferrada de records llunyans i un poc estantissos. Quants anys fa d'aquell viatge? En renet de comptar-los, perquè tal volta pugui encara donar-te la mida exacta d'hores, minuts i segons, com si es tractés d'un problema de matemàtiques elementals. No te n'estranyis. Vaig fabricar un calendari d'ús personal on els anys, els mesos, els dies començaven al mateix instant al punt exacte en què la blavor era perfecta. El teu cos de seda, tèbia, dolça, suau la llum s'escolava. Érem més joves, menys conscient, plens d'una innocència perversa, quasi maligna, d'àngel rebel. Em sap greu emprar aquest mot que ara pensarà que sent remordiments, que no estic tranquil·la a la meva consciència. Tenia 15 anys, una cançó del duo dinàmica, el conjunt de moda, parlava de nines tendres com flors i tu, per fer-me enrabiar, la cantaves. Tenia 15 anys i ells foren en part la causa del nostre trencament. Em complau per altra banda pensar que vaig arribar a tu en el moment més crític de la meva adolescència, quan començava de ser una dona, i que tu influïres poderosament perquè acabaves de ser tal i com ara som. Durant aquell curs, el curs de 5è, vaig baratar els mitjons de colors per mitges fines. Vaig estrenar les primeres sabates de tacó i un vestit de festa. Era vermell, de vellut, lleugerament escotat. Me'l posava els dimarts per anar al concert al Teatre Nou. Teníem entrades de franc que enviava al col·legi al patronat dels Amics de les Arts. A tu no t'agradava com desgranava la música aquella orquestra provinciana que feia tot el que podia amb els violins, les trompes, els timbals, malgrat el resultat grinyolenc i escardat de la seva actuació. Però venies i t'asseies en una butaca prop de la nostra llotja. Tancaves els ulls mentre al lluny estaven apagats, il·luminat tan sol l'escenari. De mica en mica m'adonava d'un pestaneig. Obries lleugerament les parpelles i de cua d'ull em miraves. Un dia em vares dir, sortíem d'un concert d'escoltar Bach que jo fitorava en l'esguard. Em preguntaves què volia demanar amb aquella manera de mirar-te, com si em busqués l'ànima. Jo vaig contestar. Me'n faig creus de la meva sinceritat que sempre mirava així quan algú em cridava l'atenció. Fou llavors quan tu, per primera vegada, posara les teves mans sobre els meus cabells. Em feies tremolar de cap a peus i vaig empagueir-me. M'agradaven tant les teves mans, són tan formoses encara, dit llars, pell blanca,
ungles polides. Em sentia feliç quan t'agafaves la meva mà entre la teva i passejàvem com dos enamorats per la ciutat. Em mostraves molt de racons que tens ençà del temps de la teva adolescència, quan te'n nasqué l'afició de caminar d'hora baixa, molta estona, per llocs solitaris, descobrires. Els meus ulls que eren els teus, car jo veia el món com tu el miraves. Captaven matisos, colors, formes, detalls que tu et semblaven sorprenents i nous. M'afalagava tant d'interessar-te que m'esforçava per endevinar i traduir les teves reaccions, fent-les passar per meves, quasi inconscientment. I avui encara, a 8 anys de distància, som capaç d'entusiasmar-me recorrent des d'aquí, ulls cluts, al barri mariner del Carme, el Putxet, ple de costes, escales, manxetes i olor de peix, quan t'evocava algun indret de Nàpols, a la vorera esquerra del moll. Els nins anaven despullats, jugaven amb cans i moixos, i les dones escambuixades, brutes, xerraven cridant damunt del portal. O també puc, sols em falta el teu contacte, seguir el teu pas morós pels vells carrers empedrats de façanes senyorials, camí de la Seu. Traspasso la porta del mar. Fa pudor d'encens. Sortíem al camp algunes tardes. L'aigua escalava de les síquies i els ametlers començaven a enllestir un cel de neu entre les seves branques. En tu vaig conèixer 2 pobles abandonats. Foscluc, on s'hi sortia por, i Vinaparraix, arrasat per un temporal, que trobaven després de caminar bastant muntanya amunt, en tan petit boscos d'alzines, pins i garrigues de mates i romaní. No solíem parlar mentre durava l'excursió. El teu braç cenyia la meva esquena. De tant en tant, el meu cap es repenjava sobre la teva espatlla i tu em besaves com ningú no ho ha fet mai. Anava descobrint el món de la mateixa manera que el món descobria a mi per fer-me seva. No era als llibres ni a les pel·lícules on aprenia a viure la història de la nostra història. Aprenia a viure, aprenia a morir de mica en mica. Però això no ho sabia aleshores. Quan, abraçada a tu, em negava a deixar passar el temps. Volia per sempre més romandre al teu costat, sentir el fred dels teus llavis a la teva pell. I el món, des dels teus braços, era vell i trist com nosaltres. Tenia un color indefinible, entre blau i lilós, a estones fosforescent, sota un maquillatge de neons. La boira agonitza densa, lenta als carrers, es fon a les clavegueres, s'esfuma entre els cotxes aparcats. La tristor d'aquestes hores, glaçada als polsos, glaçada a les llàgrimes glaçades, en retorna a tu. Àvera, sobretot, d'aquella claretat empeltada de bessos que estimàrem. Estimàrem tantes i tantes coses. La terra humida després de la pluja, l'esplet de les roselles entre el blat, les terrasses del cafè plenes de sol, els nins, les oronelles, les platges desertes, les nits de les nostres imaginàries cites. I l'amor, per damunt de tot, l'amor de que mai per aquella època no en parlàvem. Les nostres relacions duraren 8 mesos i 6 dies exactament. Foren trencades a causa de l'escàndol públic i de la seva por d'enfrontar una situació de doble responsabilitat. No tingueres prou forces, ni prou confiança en mi. T'obsessionava la idea que jo algun dia faria retret d'aquell amor que anomenàvem amistat. T'amenaçaren en nom de la moral i els bons costums, et parlaren de conducta corrompuda, de perversió de menors, reveres anònim plens d'insults morbosos. Jo vaig haver de suportar rialletes i comentaris a mitja veu. Més d'una vegada, les companyes canviaven el tema de la conversa quan jo m'acostava. Però ningú, tret de mon pare, no s'atrevia a parlar-me a la cara, a enfrontar-se a la realitat. Ten present que encara la ganyota del meu rostre crispat, el to agre de la seva veu, per oblidar les seves paraules. Retenc tan sols 2 frases que, com la tornada porfiriosa, sols 2 frases que, com d'un anunci publicitari que se't fica al cap i repeteixes mentalment sense voler, i m'han acompanyat tot sovint. Aquest és el camí de la depravació. T'enviaré a Barcelona. Sí, si això dura un dia més. Ara puc explicar-t'ho. Llavors t'hauria fet molt de mal. I jo volia evitar per tots els mitjans el teu patiment. Et vaig mentir. A mi ningú m'havia dit res. Tothom es comportava com sempre. El meu pare m'enviava a passar l'estiu fora de Mallorca.
com a premi per les bones notes que havia tret els exàmens de juny. Foren dies de fel, nafrat per absurdes i enderes de ràbia i afiscosos per les baves del llimats. Em sentia buida, borda, distant, quasi no em coneixia. Començava a odiar la gent, la ciutat. I aquell estiu tan tràngol que començava i tot l'amor. Aquella intensa capacitat d'amor nodria únicament de tu i sense dispersar-se, gota, a tu retornava. La darrera tarda érem al passeig marítim. Tenies el cotxe aparcat davant el port. Vaig posar-me a plorar. Eren tants els motius, cercant refugi als teus braços que ens rebutjaren. La dansa de mil llunetes reflencint-se a la badia em feia pessigolles als ulls. Entre les llàgrimes veia bocint de barques i trossos de mar. Tu tenies els nervis a flor de pell. La mateixa tensió que t'esgotava posava un rictus tràgic al teu rostre. No volies mirar-me. Al final vaig girar-te cap a mi i amb un gest de desolació em passares una mà pels cabells com la primera vegada. Vaig tancar els ulls i vaig dir-te que t'estimava. Tu em feres callar. Com un autòmat et sortien les paraules de la boca. Això no pot continuar. Hem de posar punt final a les nostres relacions que no tenen cap sentit. De sobte, una bafarada d'olor de mar em feu marxar enmig de les ones. L'aigua trucava el vidre de l'ull de bou, reflectia la calma del cel. Un color d'un blau intensíssim em faria l'esguard i no sabia ben bé si era el color de la mà o era dels teus ulls. Érem a la llitera. A la cabina, que era per avui, només hi estaven nosaltres. Espurnadones, ales de gavines, regaleres de dofins s'entraven pel vidre rodó de lluna plena i una de migdia per a del nostre ull de bou. Lentament varen compensar a despullar-te. T'anaves traient la roba sense mirar-me, amb un gest que volia ser natural i que era, ara l'endivino, impregnat de candor malaltís. Et cobriries el cos amb un llençol. Potser tenies por de la meva, por en veure el nu. Potser m'havies vist fugir rebent, espantada davant l'espectacle que per primera vegada s'oferia al meu davant. T'asseguro que no em vaig esverar. Em bategaven els polsos amb força i dins meus anaven arromangant els vels dels meus vells somni d'adolescent. Sempre m'havia semblat esplèndid el teu cos. Sentia en aquells moments curiositat, ganes de saciar els ulls mirant-lo tanta estona com volgués. Per això vaig destapar-lo i aparegué, me'n sentia creadora, que ara eren els meus ulls els que així el veien, estatuari, perfecte. Els meus dits, com en un rictus, la llengadissa dansa dels meus dits sobre la teva pell tornaven a dibuixar els teus llavis i una per una les formes del teu cos. Llavors tu em demanares amb el tacte més que amb la veu permís per a despullar-me. Volies fer-ho tu, insistires, per assoberir amb morositat els moments que ens separaven de l'instant aquell en què a la fi em veuries nua, allargant en la intenció de perpetuar-los aquells minuts marglant la urgència del teu desig. Cada segon que passava, el rellotge de les nostres venes era la plenitud de la màgia del migdia, tremolava el meu cos acariciat per les teves mans. Ens acostaven fortíssim reclams a qualque misteriós, inefable lloc. Un lloc fora del temps, de l'espai, un migdia, un vaixell, fet a la nostra mida i on caurien sense salvació. Sense salvació, que ara aquella era l'única manera de salvar-nos, perquè allà baix, al regne de l'absolut, de l'inefable, ens esperava la bellesa, que es confonia en la meva imatge quan em mirava l'espill de la teva carn. I el recer segur, a l'escletxa més íntima del teu cos, allà començava l'aventura. No dels sentits, de l'esperit millor, que em portaria a conèixer el darrer batec del teu ésser, abocada ja per sempre més al misteri de l'amor i de la mort. Anava i tornava de la teva cabina al teu cotxe. Del passat present al present momentani. La teva tendresa era aspra aleshores, quan decidires que durant aquell estiu no ens havien de tornar a veure, perquè tu no volies que ningú et culpés de marcar la meva vida per sempre. Posaren l'auto en marxa. Et vaig demanar que no ens anéssim. Necessitava prometre-te, amb totes les meves forces, de no oblidar-te mai. El teu rostre trist tenia una expressió distant quan em prohibires que t'escrivís i em demanares tot el contrari que jo t'oferia, l'oblit.
Vaig passar l'estiu a casa dels meus oncles en una platja de moda. L'activitat del descans, banyar-se, prendre el sol, fer l'aperitiu, dinar, donar un volt, anar al cinema o ballar, m'avorria. El meu capteniment era ben estrany, m'il·lusionava només tot el que encara no havia començat. No vaig oblidar-te. Cada nit t'escrivia i em guardava curosament les cartes en un calaix tancat amb pany i clau, imaginant que un dia tu les llegiries una per una. Eren 2 unces de felicitat, ja ho sé. Pensar que les meves cartes formaven un caramull ben espès i podrien ocupar-te moltes hores de lectura, hores en què tornaries inexorablement a mi. Estava gelosa de tot el que tu feies i jo no sabia, de les teves anades i vingudes per ciutat, de la gent que te'n revoltava, de la teva feina. Aquell estiu tenies el projecte d'acabar la tesi, començada feia temps i quasi enllestida. M'havies demanat que t'ajudés a fer els índexs, a compaginar i ordenar els caramulls de fitxes, fruit de 5 anys de treball, la qual cosa em permetria d'estar amb tu tot el dia. On eres en tot el portal de paperam? No saber-ho, no estar-ne segura, m'omplia de tristor. Si almenys tingués alguna cosa teva. No volgueres la meva adreça, romperes el paper on te la vaig donar apuntada i et tapares les orelles quan camí de casa te la vaig repetir. És millor que el temps faci la seva obra. Això vol dir que creus que el temps ha d'esborrar-ho tot? Pot esborrar-ho si col·laboram. Jo no hi col·laborava. L'estiu anava passant, això em conhortava. Tenia unes ganes immenses que arribés la tardor, el temps de tornar a casa. No sabia si el meu pare decidiria treure'm del col·legi, evitant no tan sols que et veiés, sinó també que em fessis classes. La matrícula es tancava a principis de setembre i jo en principi als pares no gosava demanar-los què pensaven fer amb el meu futur acadèmic. Vaig tenir molta sort. Pensant que 3 mesos de separació i el tracte amb el lot s'hauria apaviolat els meus sentiments, em tornaren a matricular al mateix col·legi. Una setmana abans que comencessin les classes vaig arribar a ciutat força relaxada. Esperava trobar-te. No m'arriscava, però a telefonar-te a casa teva, ni menys anar-hi. Em limitava a passejar pels carrers. Sota el teu balcó, l'esperança de tornar-te a veure. Anava als llocs on tu i jo havíem estat i em semblava tot sovint sentir les teves passes. Però tu no apareixies. I jo continuava recorrent un per un dels nostres racons. Buscava alguna cosa més que les teves petjades, la flaire del teu perfum, o l'empremta deixada pel teu esguard sobre els murs, les façanes, les pedres, l'asfalt, sobre les oliveres, els ametlers, el camp, les flors, sobre l'aigua de la mà o de la pluja. Buscava alguna cosa més indefinible. Em semblava que res no tornaria a ser allò que era després que tu ho haguessis mirat. Perquè totes les coses, fins i tot les més insignificants, portarien per sempre més la marca del teu estigma. Fins al dia de la inauguració del curs no ho vaig veure. Eres a l'entrada les autoritats i els altres professors. Jo, des de la darrera fila de butaques del saló d'actes, em mirava. Crec que no te n'adonares de la meva presència, malgrat els esforços que feia per comunicar-me amb tu. Quan acabava el tinglado, la veu apagalagosa del director va declarar: en nombre del jefe de Estado, obert el curs 64-65. Vaig pensar que a la fi podia contemplar-te de prop. Sortires de pressa amb els altres professors i te n'anares a prendre un aperitiu que, com cada any, us oferia la direcció. No ens trobàrem. A les 2 encara no havies sortit. No em quedava altre remei que anar-me'n a casa. Les fulles dels plàtans eren quasi grogues al passeig vuitcentista. Una bufada de vent s'endugué les primeres, deixant una branca ridículament despullada. Quan es cansà de jugar-hi, les abandonà just devora els meus peus. Vaig trepitjar-les i encruïaren sota el meu pes. Començava la tardor i en aquell moment me n'adonava. La Rambla em sembla més llarga i inhòspita que mai. M'hi sentia empresonada. Les murades, perquè són murades i no parets, dels convents de Santa Magdalena, les Tereses i les monges computxines em caien al damunt. D'un moment a l'altre pensava, les tombarà el vent com a fulles. Vaig travessar el carrer sense mirar. Un cotxe frenà un pan meu, del meu cos. Era el teu. Sortires encara d'espant dient: hauria pogut matar-te. Amb tanta força, amb tanta ràbia, vaig abraçar que et tomballares. No em convidares a pujar. Vaig ser jo qui va obrir la porta del teu cotxe i davant els ulls estranys de la gent vaig ficar-me dins. Tornava a veure't.
El teu rostre em semblava més cansat, més trist, més vell. Em mirava de prim compte. Tu pareixies absent. Em demanares on volia anar. Vols que t'acompanyi a casa? No vaig respondre. Enfilares al Vinguda dels Reis quan jo et deia: vull estar amb tu molt de temps. T'he enyorat tant. Aparcares l'auto davant una botiga de mobles. Era l'hora de dinar. La ciutat era quasi deserta. Necessitava el teu contacte, els teus ulls, les teves mans, els teus llavis. Ho sabies, i amb veu dolça, però plena de fermesa, em demanares que sabés entendre la teva situació i controlar-me. Ha passat el temps, i tot ara és molt més clar. Les nostres relacions no tenen cap sentit. No està bé que continuem. No vull fer-te mal ni fer-me'n. No em farien res d'aquest amor que no condueix enlloc, que no té cap finalitat. No vaig replicar-te malgrat que no estava d'acord amb els teus arguments, perquè jo sí que sabia, amb tota certesa, que l'única finalitat del nostre amor era senzillament l'amor. Ens veren de tant en tant des d'aquell dia. Ens portaven en meticulosa correcció. A classe em tractaves de duc, amb més duresa i tot i que no les meves companyes. Fins i tot un dia em renyares públicament perquè en lloc de lliurar-te un exercici de problemes vaig donar-te un paper ple de dibuixos, vaixells, floretes, sols. Em renyares perquè havies entès perfectament què volia dir i t'havia agradat. La teva duresa era la màscara que cobria una feblesa a punt de trencar-se. Jo m'adonava a tu constantment. Et demanava que tornessis a repartir les explicacions perquè no t'entenia. Et plantejava dificultats, interrompia la teva lliçó per fer observacions insolents i emprava sempre un to tan agressiu que et desconcertava. Volia que en sabessis present, em venjava de tot el que tu em feies patir. Cap a final de curs, quan vaig començar a sortir amb aquell estudiant de medicina que arribava a ciutat des del País Basc, perseguit per la policia, em molestares. Arribares a espiar-nos. Moltes tardes et trobàvem casualment a la sortida de classe, camí del passeig marítim. Feies com si no es veiessis, però jo sé que miraves pel retrovisor, fins a perdre'ns de vista. La gelosia s'apoderava de tu i t'amarava del tot. El dia que es trobaren fora del col·legi, després d'uns mesos de distanciament, intentares de ser amable. Em preguntares com si tant te fes, com anaven les coses, t'interessaves per en Jaume, pel que pensaven fer, pels nostres. Recalcares el plural, projectes, evitares el meu esguard. Els teus ulls es posaren en el tassó de Coca-Cola que tenies davant, en les estries de la fusta de la taula, en l'estora del trespol. No sabies què fer de les mans. Vaig dir el teu nom. No sap quantes vegades l'he repetit pronunciant-lo de lactància indefinida, infinita, amb el mateix gust que la primera vegada. Després que em demanessis que no t'entengués cap tractament a les 5 lletres que el formen i que el parles de tu. Et sobresaltares. Què vols? Res. Em cridaves. És que no eres. Vols explicar-me què et passa? Els darrers dies de curs són esgotadors, macans. No veig res clar i tu em preocupes. Vaig a ser massa feble, engrescant-me en aquella aventura del que te'n deus penedir. Ara la teva vida ha pres un caire diferent i me n'alegro. En Jaume val molt, a més. Parles com si fossis ma mare. T'asseguro que m'hagués agradat ser-ho. Vaig venir a estudiar a Barcelona, ens escriguèiem. Les teves eren unes lletres formosíssimes, no del tot sinceres, intencionadament optimistes. Jo n'hi trobava tot sovint consells i amonestacions. Les meves parlaven de tot el que anava descobrint, la ciutat i la gent. Eren tristes, però la meva tristor, empeltada dels ocres grisos, dels nígols i de les parets, s'esfumava entre les ratlles de la cal·ligrafia fins a desfer-se. Potser per això la melange, l'arrencança i l'enyor no eren del tot perceptibles una vegada tancat el sobre i enganxat al segell. Algun cop, sota d'aquest, havia escrit en lletra de puça qualque frase amorosa per donar-te una sorpresa si et decidies a arrencar el segell sota la crida d'una veu baixa però precisa que t'indicaria el lloc del secret. No sé si el geni d'Aladí, la fada de Nestel o el peri de Alí Babà s'assabentaren convenientment. Tu no. No m'ho conformaria mai. Una nit vaig escriure't una carta llarguíssima, mescla de confidència i confessió, on s'esbocava definitivament la meva adolescència. Quan vaig començar a redactar-la, no volia adreçar-te-la a tu. Intentava d'inventar un nou destinatari amb qui no m'unís cap lligam, però em fou impossible de fer un esforç tal d'imaginació.
Com que insistia a oblidar-te del teu nom i les teves senyes, vaig escriure a la mà, amb la secreta intenció que les ones et donessin, ran del teu portal, noves meves. Certament vaig passar tota la nit amb tu. A estones, la ploma sobre el paper escrivia amb tanta amorositat, tan delicadament que era com si t'acaronés en silenci. A estones, sense separar els mots en infernal cal·ligrafia. T'explicava per què justament aquella nit em negava a dormir i vetllava per escriure. No conservo la carta. A 1000 bocins petitíssims se l'endugué el vent des de la meva finestra quan l'alba, al darrer juspireix del fanals, començava a guaitar per les persianes. De conservar-la, m'agradaria llegir-ne un tros i copiar-la per a tu, ara que ja han passat tant d'anys. Record la nit, era tèbia, estelada. En una torre veïna celebraven una festa. L'eco de la música de l'orquestra m'arribava minvat, però audible. El jardí era ple de llums entre les branques dels arbres. A la pista de ball es dibuixaven les siluetes de les parelles dansant. A la via laietana arribava l'aire humit del port. Fent un esforç, l'olor de la mà és també perceptible. A prefectura, al soterrani, a la cel·la, hi havia un company meu empresonat. L'havien detingut al matí mentre participaven en una manifestació. Jo era al seu costat i a mi em deixaren anar tranquil·lament sense demanar-me ni el carnet d'identitat. Ell era engarjolat i jo lliure. Em sentia peça de joc, la responsable de les roses perdudes i els ocells caiguts, culpable. I entre l'angúnia i la por provava sobre el paper l'esperança. Em negava a dormir. Malgrat la son que em tancava els ulls, la voluntat hi posava puntals. Vaig restar desperta tota la nit. Volia compartir d'en fora les hores buides d'en Miquel a la presó. Oferir-li, sense que ho sabés, la meva son i una tristíssima flaire de trendesa que es mesclava amb la música i amb el teu record. Sinestèsia. Aquest és el nom que donen els manuals de retòrica literària. La tendresa eren les notes musicals, música els meus sentiments i, com sempre, el meu record ho envaïa tot. Passaven els anys. Arribava el maig, quasi després de l'octubre. El començament i l'acabament del curs se succeïen sense gaire interval. No m'adonava ja era de fer els exàmens. En blanc, peix. No sabia res. En tot l'hivern no havia assistit a classe. Els matins, a 11:15, baixava a la facultat a passejar pel jardí o a seure en un banc del pati. Normalment en trobàvem un grup de mallorquins que feien reunions bucòliques el diumenge de capvespre i menjaven pa sobrassada, botifarrons i qualque encimada. Era un món força pobre el seu i m'avorria. Em consolava però el fet que tot sovint algú, havies fet classe a molt d'aquells, citava el teu nom. 5 anys. Classes molt poc interessants, ni tan sols passives, neutres. Conferències a la universitat, a l'Ateneu, als col·legis majors, col·loquis sobre el sexe, els anticonceptius, els partits polítics, el referèndum. Un prestigiós catedràtic analitza, fa interrogant, vanitós. Importa la roba de Londres, la situació universitària. La seva dona pren notes de la primera fila i li costa tant. Seguir el marit, un investigador espanyol, no és portat ni és portable. Rebat amb arguments que no tenen topall la teoria de la relativitat. Un matrimoni manifesta en una taula rodona el seu testimoni viu d'amor. Els 5 nins, curts i mal educats, es belluguen i fan gresca entre l'auditori. I com aquests, 1000. Exposició en Festival de la Nova Cançó, en Raimon, camisa remangada, un matí gloriós a l'Institut Químic de Sarrià, el Sarrià d'en Foix i na Gertrudis. Actuacions dels 16 jutges, guillermines catòliques encara i sentimentals, serrats infantils i creients, llibres llegits que altres havien recomanat, Freud, Marx, Joy, Faulkner, després Vargas, Cortázar, García Márquez, Donoso, Lezama, pel·lícules sobre les quals no sabia la teva opinió, postres de sol a Montjuïc, a Sitges, a Arenys, a Blanes, excursions al Montseny, a la costa, obres de teatre experimental, recital de poesia, reunions organitzades per comissions, pel PSUC. Arrencava lentament molt de pressa. Els dies eren una llarga esgarrifança. Intentava de podar el teu record. Volia branques noves o una nova primavera i no ho aconseguia. A les vacances no sempre coincidia. Viatjares molt aquells estius. Assistires a un parell de congressos internacionals de matemàtiques a Moscou, a París, a Tòquio. Des d'on m'enviares postals. La plaça Roja, la Torre Eiffel, el Palau Real. El text era tan breu que les lletres brillaven entre l'espai blanc. Un bon record des de Moscou, París, Tòquio.
En aquesta darrera ciutat conegueres un savi jueu, proposat per al Nobel, parent d'en Ben Gurion, riquíssim, segons semblava, i que feia proposicions deshonestes. Un bon dia es presentà a ciutat amb la intenció d'endur-se'n amb ell. Volia que l'ajudessis a investigar la seva càtedra dels Estats Units. T'oferia tots els dobbers que li demanessis, a més de la seva desinteressada protecció. A ciutat no es parlava d'altra cosa, que el savi confessava que el seu propòsit als periodistes. La gent comentava que feies un desbarat deixant perdre una ocasió tan bona. I jo em deman, per què no te n'anares? M'ho deman pot ser perquè, sense equivocar-me, crec que endivinar-ne els motius. Pocs mesos després d'acabar la meva llicenciatura en Ciències Exactes, vaig anar a casa teva per convidar-te a noces. Em casava amb un company de curs, català, amb qui sortia des de feia mesos, Antoni. Antoni i jo t'assabentaven de la nostra boda amb una visita a l'antiga, una visita de compliment. Antoni coneixia, ja li havia contat de fil per randa la nostra història, sense oblidar el més mínim detall. Li semblà una història vella i malaltissa. Tu li caigueres bé, trobar intel·ligent, amable, malgrat que en el teu aspecte hi veia qualque cosa rara, inquietant, oscurament perillosa. El dia del casament em digueres que Antoni tenia totes les teves simpaties i que en desitjaves amb ell tota la felicitat del món, tota la que tu haguessis volgut donar-me. Ho deies amb una tremolor als llavis, com si un calfred et recorregués el cos. Vaig abraçar-me a tu per donar-te les gràcies i et vaig dir, en sentires, que continuava estimant-te. Algú veia com et tapaves el rostre amb les mans. Algú va notar que ploraves, quan al vespre tornaves a casa teva des de l'hotel on havíem sopat. No sé si les circumstàncies et faran conèixer aquest escrit, ni tampoc si l'entendràs en el cas que Antoni te'l faci arribar tal com jo li he demanat. Fa mesos, quan vingueres aquell parell de dies a Barcelona, vaig anunciar-te el naixement d'un fill. El terme ja s'acaba. El metge diu que d'aquí a 10 dies, molt probablement, ja haurà vingut al món. Tem por, em fa por. Em sent massa feble i les forces em fallen. Pens que probablement no coneixeré la Nina, perquè serà Nina, n'estic segura, i no podré decidir. Si no ho faig ara, el seu nom. Vull que li posin el teu, Maria, i vull també que llencin el meu cos a la mà, que no l'enterrin. Et prego que en aquell redós on l'aigua espia el nostre amor, llencin les meves despulles al fons dalt d'immensitat il·limitada. T'enyor, enyor la mà, la nostra, i te deix amor la mà com a penyora. Te deix amor la mà com a penyora de Carme Riera.